en la defensa de la personalitat valenciana, sense traicionar l'ideari valencianista. Eixe diari que des de fa 40 anys el grup d'Acció Valencianista porta en orgull com a estandard i al mateix temps servir de contrapunt i de referent front a les tradicions que el valencianisme ha anat patint en els últims anys. Front a la deslleialtat dels menuts, la lleialtat dels nostres guardonats. L'Antoni Fontelles i Fontestada, per a nosaltres, Toni. No vaig a ser jo qui parla de la teva biografia, perquè en acabant ho van a fer. Però sí vull deixar constància que has sigut i eres un amant de les lletres valencianes, dedicat en ànima a la normativització de la llengua valenciana i a l'estudi dels condicionants que dificulten la difusió i aplicació de la mateixa i a la normalització de l'ús social de la llengua. Eres un dels grans intel·lectuals del món valencianista, amb l'objectiu sempre d'engrandir la lingüística valenciana i adaptar la normativa als nous reptes actuals, però sobretot la teua trajectòria de coherència i consistència per a defendre l'autonomia de la llengua valenciana ha fet que avui vagis a rebre este guardó de fidelitat als principis valencianistes. Gràcies per estar ahí. Gent com tu són eixamples a seguir. Felicitats, Toni. A continuació, nominarem les entitats que han volgut adherir-se a l'acte. Institut d'Estudis Valencians. Tenim una carta del seu president. L'Institut d'Estudis Valencians vol adherir-se al merescut homenatge que la seva entitat dedica a Antoni Fontelles i Fontestada, al distingir-lo en el Premi Lleialtat. Toni Fontelles reuneix molts mèrits per obtindre per fi el reconeixement públic dels valencians. La seva és una via dedicada a la defensa de la personalitat valenciana des de l'estudi i l'erudició, però també des del treball diari a peu de trinxera. Participar en l'elaboració de la gramàtica de la llengua valenciana, de la que és coautor, i ha publicat diversos treballs, però també s'ha recorregut el Regne de València, de dalt a baix, donant conferències i col·laborant allí on ha sigut requerit, sempre en defensa de la identitat valenciana. La seva ètica, fermea i coherència, demostrades durant tota la seva activitat valencianista, són espills en el que podem mirar-nos els valencians. El seu rigor i autoexigència intel·lectual nos han de servir de model i d'inspiració en tots aquells projectes que m'emprengam. Toni Fontelles és per a nosaltres font d'inspiració per a continuar el nostre treball en un camí esperançat cap a un futur on la identitat dels valencians siga respectada i el nostre poble siga reconegut i puga viure en plenitud. Aprofito l'ocasió per saludar-vos atentament. El president Ferran Ribes. Altre que s'ha vist també, el Rodler. Altre, Convenció Valencianista, que també tenim així una carta. De seguir, senyor, la relació Rodler Constantí Llombard de Cultura Valenciana és el Rodler. Es complau en felicitar-lo per la concessió del Premi Lleialtat 2017, que li ha atorgat al grup d'Acció Valencianista, merescut reconeixement a la seva trajectòria de compromís amb la llengua i la cultura valencianes. Pilar fonamental en la refundació del valencianisme modern, a final dels anys 70, en lleialtat i fidelitat a l'ideari valencianista, a aportar el seu treball investigador, bé de forma individual, bé en grup, per a dotar la llengua valenciana d'un corpus gramatical essencial en aquells moments, contribucions que continua ampliant avui en dia en nous treballs d'investigació. La labor docent no ha sigut una part menor del seu treball. Com a professor de llengua i com a autor de material didàctic, també importantíssimes han sigut les seves aportacions des de la sociolingüística, a la defensa de la llengua del poble valencià. Els seus llibres continuen sent
d'obligada lectura per a qualsevol persona interessada en el coneixement de la llengua valenciana i en la seva defensa. En definitiva, un treball ample, profund i constant que constata la seva fidelitat valencianista ben premiada. Li reiterem la nostra felicitació a la vegada que volem fer-li arribar la nostra més atenta i sincera salutació de la Junta del Rogle Constantí Llombard, de Cultura Valenciana. Ara sí, tenim la carta de Convenció Valencianista. Convenció Valencianista desitja fer patent la seva adhesió i felicitar-lo pel reconeixement que merescudament li ha atorgat l'Educació Valencianista en concedir-li el Premi Lleialtat 2017, un guardó en el que se distingeix la seva llavor en benefici de la llengua i cultura valencianes, però sobretot la seva fidelitat a la pàtria valenciana i als valors d'un valencianisme militant, coherent i constructiu. Reba la nostra més cordial enhorabona i que aquesta distinció siga, si cap, un revulsiu per a no desmayar en una nova labor, la de seguir treballant per la singularitat de tot el valencià, especialment en l'àmbit lingüístic, en el que tantes aportacions dur realitzades en la seva llarga trajectòria professional. Ben cordialment, de Josep Peilló Bertomeu, secretari de Convenció Valencianista. Altres entitats que s'adhereixen també són Círcul Cívic Valencià, Associació Cultural Torres Blaves, Plataforma Valencianista, Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, Fundació Vicent Rebollar, Associació Cultural Camí de Sant Vicent Màrtir Via Augusta, Junt Front a la Veella, Moviment Social Torres Blaves, l'Orde Poètic i Literari Joan Benet, que també tenim així una carta. Benvolgudes autoritats, directiva de l'Educació Valencianista, guardonat i amics tots, que avui omplim aquesta sala de tapissos de l'emblemàtic Hotel Astoria, d'esta ciutat de València, cap i casal del nostre regne. L'Orde Poètic i Literari Joan Benet i en el seu nom, el seu gran mestre major Joan Benet Rodríguez i Manzanares, vol adherir-se a l'entrega del Premi Lleialtat d'esta gran associació que és l'Educació Valencianista, en la seva edició de 2017. Desitjant-li a l'ordinat Toni Fontelles la nostra més sincera enhorabona, pues rebre un premi com el que avui va rebre, tan arreglat en el nostre àmbit valencianista, ha de ser per a ell un verdader honor. De la mateixa manera, felicita l'Educació Valencianista per la seva llavor, esperant que continuï molts anys en la mateixa tasca. Joan Benet Rodríguez i Manzanares. Entitat Cultural Francesc de Vinatea, Centre Cultural Aparici Guijarro, que també tenim així una carta. Senyor president de l'Educació, molt estimat president, tinc la satisfacció de notificar-vos la nostra felicitació i assistència a la gran homenatge per l'acert d'atorgar el Premi Lleialtat de l'any 2017 a Antoni Fontelles i Fontestat, que és un escriptor realista que pretén donar-nos una explicació racional de nostra autèntica llengua valenciana, des d'un espírit científic. L'obra que és tota una lluita per conservar un passat gloriós i camins novells per a construir el futur. Junt a la constància i fidelitat a la causa valencianista, el fan mereixedor al prestigiós Premi Lleialtat. Sense altre particular, sols em resta donar-vos un fraternal abraç. Molt atentament, José Monsanís Pons. Ara també vaig a llegir-te una carta d'un amic teu, no te vaig a dir qui és, al final t'ho diré. Estimat amic, quantioses han sigut les teves actuacions en favor de la llengua i de la cultura valencianes, tant en l'àmbit de lo privat com en organismes públics, i sempre has mostrat fidelitat a la nostra llengua materna, contribuint encaridament a la seva difusió i al seu aprenentatge. Investigació i docència han anat de la mà en la teva persona. És per això que en els teus coneixements, en les teves dots de pedagog, en les teves investigacions, has proporcionat materials, bé individualment, bé formant equip,
que han sigut i són imprescindibles per a la formació en el nostre idioma valencià. Vocabulari, gramàtica, diccionari o llibres de text conformen les teves imprescindibles aportacions. Però més encara, les teves investigacions han proporcionat obres que aporten fonamentació, com Societat, Ciència i Idioma Valencià, o bé anàlisis com en els mitjans de comunicació, formadors, informadors i deformadors de realitat, o el més recent, els treballs sobre les abreviatures, estructura i gènesis i les abreviacions i acurtaments de les paraules, o el que segurament en breu publicaràs, l'escriptura de majúscules i minúscules. Rep la meva felicitació personal per aquesta distinció, la més alta que atorga el grup d'acció valencianista, el Premi Lleialtat 2017. Premi que no només mereixes per justícia, sinó que en ell és la justícia a la teua llavor, la teua fidelitat cap a València i una lleialtat cap a tot el valencià. Un fort abraç, Toni, de Juli Moreno i Moreno. Quatre partits: Acció Nacionalista Valenciana, Som Valencians, així tinc un escrit, Jaume Hurtado, com a secretari general de Som Valencians, s'adhereix a l'homenatge Premi Lleialtat atorgat pel grup d'acció valencianista Toni Fontelles i li dona l'enhorabona. També està Renovació Política. Des de la Renovació Política volem mostrar la nostra adhesió a aquest merescut homenatge a Antoni Fontelles per la seva dedicació a l'estudi de la llengua valenciana. Sempre tindràs el recolzament de Renovació Política i de tots els valencians. I per últim, davant del Val. Pepita, hem acabat les adhesions. Pepita, la de Russafa, avui no pot estar així, però sí estan els seus amics, na Maria del Carmen Benlloc, cantaora, i en Vicent Fita, versaor, del poble de Burjassot, que nos van emocionar al so de les albares, i com sempre l'acompanya altre gran de la música valenciana i Premi Lleialtat 2014, en Josep Leto de Dolçaina i en Rafa Sánchez Altavalet. Un fort aplaudiment per a ells. Gràcies. Bona nit. Este any Pepita de Russafa demana disculpes perquè tenia un compromís i no puc vindre. Entonces, en puesto de ella vengut Mari Carmen Benlloc, una compañera del pilot de Burjassot. Yo también pertenezco allí. Entonces, yo soy Vicencita, ella es Mari Carmen Benlloc.
han de estudiar con de humana lo que Antonia por publicar en la lengua valenciana. Antoni, bon periodista d'un col·lectiu professor, d'un col·lectiu professor. Jo sobretot gran escritor per el món valencianista.
Valencianista. Ella no solament és coneguda per ser una gran historiadora, és vicesecretària de l'alcalde del Tossal, directora de la revista Som i presidenta dels Joventuts. Destaca per la seva entrega, amabilitat i el seu coratge combustible. Du el valencianisme en la sang. Li ve de cuna. És constant i activa. És un referent per a la gent jove que vol lluitar per esta terra, per sa llengua i sa cultura. Sandra, quan vulguis. Bona nit a tots. És un honor parlar avui ací en nom de les joventuts del Grup d'Acció Valencianista. I és un honor per dos motius. Primer, perquè veig avui ací una gran taula ple de gent jove i molta més que no ha pogut vindre per motius d'estudis, però que estan. Estan perquè les joventuts del GAP van creixent a poc, però significativament. I me sento orgullosa de poder dir que en nostra mà està el futur del valencianisme i que en el nostre esforç i la nostra llavor estem forjant aquest relleu generacional tan necessari per a la causa valencianista. Avui parlo per primera volta com a presidenta de Joventuts i per això me sento especialment honrada. No només per ser este un acte tan prestigiós i important, sinó especialment per ser en honor a Toni Fontelles, una persona de la que crec que la nostra joventut pot dependre molt. Toni és una persona amable, sincera i pròxima. És fàcil parlar amb ell. I jo animo a la gent jove a que ho faça, que parli amb ell, perquè Toni té molt que ensenyar-nos. Ningú dubta en el seu currículum i el seu renom que pot donar-nos classes magistrals de tot el que se pot saber sobre la llengua valenciana. Però no me referís a aquest tipus d'ensenyances. Lo més valiós que ens transmetís Toni i que jo desitge que calen en vosaltres són principis. La coherència, la constància, la fidelitat a un mateix i ficar i amor i ganes en la tarea que se fa. En l'entrevista que li fem per a aquest últim som, recomanava a la joventut que tinguera curiositat, ganes de dependre, però sobretot que d'aquest aprenentatge i d'aquest treball se fruïsca. Tots els que duem un temps en el valencianisme, i d'això, per desgràcia, també és l'exemple, Toni, sabem que te trobes en moments de desànim, quan no se valora la vostra faena, quan a pesar de donar-lo tot, no sempre comptaran en vosaltres. Inclús companys de lluita vos ajuntaran d'ells. Per això avui vos dic, les joventuts del Grup d'Acció Valencianista tenen que ser més que una entitat. Conegueu-vos, accepteu lo bo i lo roïn de cada un de vosaltres. Feu-vos amics, feu-vos família, com ho han sigut sempre per a mi els germans de lluita que conegué quan entri al GAP per primera volta fa 11 anys. Quan apleguen desànim, ells estaran al vostre costat per alçar-vos i continuar junts lluitant pel valencianisme, en alegria i curiositat. Que en coherència i constància aplegueu a més gent, despertant a jóvens curiosos i valents, traient-los de la ignorància, obrint-los els braços de la joventut del grup per a que siguin un esclau més en esta cadena que lluita per continuar unida i forta front als investiments de qui vol acabar amb nosaltres. Si amem a València, mos unís l'amistat i fruïm de la nostra tarea, mai voldrem deixar la lluita. Avui desitge que les joventuts del GAP
seguissin ese camí de coherència i constància del que ens parla Toni, de fidelitat al grup i a un mateix, d'alegria i curiositat per dependre i ganes de transmitir i sumar. Perquè aixina estic segura que les joventuts del GAP creixeran i valoraran i veuran recompensat el seu treball al veure el llegat que deixen i de saber que han sigut ells, al mateix temps, els que han fet possible i han format el nou relleu generacional que continuaran la lluita quan nosaltres ja no estiguem ací. Sigueu conscients de la vostra responsabilitat. Gràcies, Toni, per ser un exemple per a nosaltres, per tota la feina que has fet i continues fent, que possibilita que avui puguem conèixer i dependre l'autèntica llengua valenciana que ens neguen en els col·legis i les institucions. Però, sobretot, gràcies per inspirar-nos unes ensenyances encara més valioses que espere que en dedicació i esforç aconseguisquen que la llavor que puguem fer nosaltres en el futur siga tan vàlida, consistent i coherent com la que no. Gràcies. Ara, com és costum, volem dedicar-li al nostre guardonat uns versos escrits en la dolça llengua valenciana, que ella defès i treballa. I qui millor per a aquesta feina que la guanyadora del tradicional certamen poètic parlant en entusiasme d'enguany. Serà un autèntic plaer escoltar la declamació per part de l'Ampar Cabrera, com vull dir. Antoni Fontelles i Fontestà. Premi Lleialtat 2017. Lleialtat. Qué bonica paraula, qué valenta, qué brava, qué audaz. Com explica en 8 lletres la vida de qui avui i esta nit és honrat? Ell complida aquell somni d'escriure, d'ensenyar un camí recte i dret, d'espolsar la foscor, la ignorància, de lluitar com un foll per l'ocell. Destapant-li del món les orelles, donar veu a qui no vol ser mut, de la terra escarbar-li les ungles per donar a la llengua els seus furs. Ell ha fet que tornem a ser pares d'unes lletres que amem com a fills. Ha impulsat recolzant-nos la història, que València recobre el sentit. Que de l'honra espolse la runa, la cultura s'injecte d'ardor. Que la pausa no siga l'essència, que el saber siga lluita i valor. El dir Antoni Fontelles és remor de valentia, és el dur sabidoria com a espasa i com a escut, és durant la barbeta per un anell que es fa dogma, quan l'ànima posa en boca les arrels com a virtuts. Un gran home, un gran mestre de paraula noble i ferma, un orgull com a senyera untada de realitat, aquell que ha trencat barreres per a sentir els dits lliures, fent que el parlar puga escriure's en la sang del valencià. Treballador incansable, blasó que a molts fa memòria del temps on la nostra glòria era ser un poble unit, un intent que la cultura deuria plantejar ara, quan se nos gira la cara, patejant el nostre espírit. Avui ell complirà el designi com a gran valencianista de rebre més d'estes rimes el major premi del GAP, Grup d'Acció Valencianista, que premia la noblea, fidelitat, honradea i, com no, la lleialtat. Lleialtat. Que bonica paraula. Tots volgueren portar-la de llor, me sola i elegís la persona que va dur-la tatuada en el cor.
Sabem que per a un valencianista de cor, com ho és Toni, ser guardonat en este premi i estar avui en este saló, rodejat de tants bons valencianistes i amics que lluiten per lo que ell ha lluitat i continua lluitant, és un aconteixement molt emotiu. Però encara deu de ser només quan el seu mantenedor és una persona que està dia a dia colze a colze en ell, treballant en complementar la normalització de la llengua valenciana. Este xaval de qui parle és Gesualdo Macià, psicòleg i diplomat en estudis avançats. Realitzat 3 màsters relacionats en diferents aspectes de la gestió empresarial. Ha publicat ponències en congressos sobre xenofòbia i immigració. En el valencianisme ha sigut professor de llengua valenciana en el Ratpenat, en la Universitat Politècnica i en el Grup d'Acció Valencianista. Ha publicat artículos i investigacions en les principals revistes valencianes al voltant de la psicologia i la filosofia de la ciència. També fou el director del segon Congrés de la Llengua Valenciana en l'any 2003. Mestre, quan vulguis, tens la paraula. Bona nit i gràcies a tots per acudir a este premi tan merescut. Primera persona. Estàvem en el grup d'acció, jo era president de Joventuts, i decidim anar a veure a Toni Fontelles que feia una conferència en el Ratpenat, con una emoció tremenda a conèixer a un dels pares de la gramàtica. Una vegada acabar el felicití per la conferència, em preguntà què estudiava, li contesté que psicologia. Ell també estava fent el curs pont entre magisteri i psicologia. Li he recordat que jo feia segon i ell me digué que si necessitava punts li ho diguera i així va començar la nostra amistat. En aquest moment jo hauria acabat els cursos de valencià i el segon any partiria el nivell superior en tota la crem de la crem. Recorde a Manolo Gemeno, Simón Anuza, Maribel Fernández, Toni, Juli, Moreno. Llavors els superiors componien de diferents assignatures que impartien els millors especialistes que tenien. Tindre aquests companys de viatge poden pressupondre l'emoció per a un jove valencianista. Jo començo a ensenyar epistemologia, argumentació i contraargumentació. I la segona part és les recepcions. Existiren 3 moments complicats per a Toni en el valencianisme. El primer quan estudià filologia, el segon quan perderen el Ratpenat i el tercer l'expulsió de la RAC, però comptes de la convergència accentual en l'Acadèmia Valenciana de Llengua. Quan inicià la carrera de filologia i és que publicar la gramàtica de llengua valenciana començaren els seus primers problemes. La universitat, com a representació del coneixement i de la llibertat, lloc privilegiat de la raó, es convertia en el bressol del sectarisme més recalcitrant. Dominant el pensament únic, Antoni Ferrando, avui catedràtic de filologia catalana i discípul de Manolo Sanchis, anuncià en classe que un blaver estava infiltrat i que hi havia o que havien de fer tot el possible per a que no acabara. Així no vull acabar la carrera de filologia. Un alumne es dirigia a ell i li preguntà si era Toni Fontelles i li demanà que quisiera explicar en classe la seva teoria. En acabant de fer-ho, els companys de classe votaren a mà alçar si li permetien tornar a classe. El resultat fou que no. Hagué d'abandonar estudiar filologia i realitzar l'especialitat en comunicació audiovisual. Serà difícil documentar una salvatjada de tal calibre dins d'una universitat dirigida pels que es presenten com a demòcrates de tota la vida. El segon cop vindrà des a casa en el 75-76 ingressant al Ratpenat, en classes, i ja en classes ja s'aurorava alguna cosa rara en el valencià que ell impartia. Més tard fou un professor, director de cursos i president de cursos.
Però un dia la comunió s'acabava. Quan el president del Ratpenat, Enrique Esteve, junt amb altres persones com Moro López i Federico Martínez, actual decà de la Real Acadèmia Cultural Valenciana, firmaren un manifest per la valenciania d'Eduardo Zapalán. Front al despropòsit, un grup de valencianistes denunciaren una maniobra i redactaren un contramanifest que fou publicat en premsa. Anaren més lluny quan propongueren una llista alternativa de la Junta del Ratpenat, pergueren per poc i nos n'anaren a casa. Poc més tard, i en esta seria la tercera, l'Acadèmia Valenciana de Llengua del valencianista Zapata acaba per afornar-nos un poc a tots. La traïció de membres de la Real Acadèmia legitimava una farsa que seria pràcticament mortal. Necessitaren temps per a digerir la derrota. I allí ens trobarem alguns abans, durant el procés de creació, i en acabant criticant la desfeta que suponia la creació de l'Edicente. No cal dir que Toni, a través dels informes que realitzà, així com els seus artículs i conferències, estava, com sempre, en primera línia per a combatre la mentira. Ell sempre ha estat on se'l requeria i quan la consciència li dictava. La valentia, la coherència i la consistència era només una triada que molts pocs podien mantindre. I és el valor de la seva actuació a nivell ètic, perquè la producció intel·lectual ha sigut marcada per les necessitats del valencianisme. Sabia què era el prioritari. La seva implicació en la transformació de la realitat la llintava un poc del famós regionalisme bien entendido. Un dels moments més durs fou l'expulsió de la RAC per part del decà Vicent Simó. Així, el valencianisme, vinculat al Partit Popular, deixaven fora de xoc als pares de la normativa valenciana. L'anterior famosa secció és ara un forn del borrat de la memòria, com en la famosa obra orwelliana de 1984. S'han dedicat a descriure la història i a mentir més que parlen. La deriva convergent de la RAC es produí quan els pares de la normativa valenciana són obligats a abandonar la mítica secció torretjà, més tard convertida en trampolí cap a l'Acadèmia Valenciana de Llengua. En el pecat es va la penitència de l'activitat intel·lectual. De sobre són coneguts els estudis lingüístics i que continua desenvolupant en l'Institut d'Estudis Valencians la constant investigació lingüística, el convertir-se en el millor lingüista de la història, per damunt del pare Funyana, i no només pels seus coneixements, sinó per la seva consistència i valentia sobre el vacil·lant, quan no pusil·lànim franciscà. També és necessari assenyalar que quan pràcticament ningú parlava de la manipulació informativa de la televisió valenciana, en les conferències ell ja la denunciava. El llibre de Societat, Ciència i Idioma Valencià supon una ruptura entre el lingüista i la introducció a una nova dimensió als estudis de la ciència, filosofia i sociologia del coneixement científic. Qüestions debatudes i raonades fins a l'extenuació quan xerraven sobre la nova afició comuna. Creiem imprescindible obrir el camp teòric del valencianisme i oxigenar-lo en noves perspectives i disciplines. La innovació havia d'entrar per la porta gran per a quedar-se. I el que costa? Però Toni no es podia quedar quiet i és el que jo anomene una víctima de l'actualitat. Com a periodista està a la xoca, tots podem llegir i conèixer el seu olfat de Xerneco en els articles que cada setmana publica en la web de Acció Nacionalista Valenciana, des d'on donem exemple d'aposta per la correcció lingüística i, per tant, de coherència entre el que pensem i el que fem. De fet, podem llegir que Toni es dedica entre poc i no res a temes estrictament valencianistes en els seus articles d'opinió. La dimensió intel·lectual de Fontelles es pot contemplar en la diversitat d'interessos i com parla d'ells des d'una sòlida formació multidisciplinària. Si fora un cotxe, seria un 4x4.
Però la resistència, el continuar a pesar de tots els obstacles, ha sigut una característica nuclear de sa vida. La lluita no fon en el catalanisme. Hi ha una lluita constant contra un valencianisme que mai ha estat a l'altura de les circumstàncies en els pares de la normativa. De fet, seria complicat saber a on hem tingut més enemics, si dins o fora de casa. Un gran poder implica una gran responsabilitat i esta última és una de les paraules que més s'ha repetit últimament. És la creença en continuar desenvolupant, ampliant i millorant la proposta d'una gramàtica valenciana des de l'Institut d'Estudis Valencians. És un luxe per a la llengua valenciana i per a tots compartir en ell l'amor que sent per la nostra cultura. A més, la honradea de la Cacetgala ha de servir com a referent en el valencianisme tan desnortat que patim. La supervivència del valencià passa per una codificació o passar per una codificació en un moment tan delicat com a finals dels anys 70. I es completa en la secció de llengua del Centre de Cultura Valenciana, on el far, l'epicentre del valencianisme, on es concentraven els nostres desitjos i esperances. La famosa secció que a dia d'avui no és ni ombra de lo que arriba a ser. Sense dubte, construïren un pilar fonamental de la trinitat valencianista, llengua valenciana, real senyera i regne o nació. És l'ortografia i no una altra cosa el núcleo central del nostre programa d'investigació. Una codificació simbòlica que marca les diferències tan necessàries per a construir una identitat social positiva. Però alguns d'eixos lingüistes dedicats a la normativització també s'emparen a través de conferències, xerrades i artículos la referència a lo necessari que resultava ser el nacionalisme valencià per a la nostra causa. L'efecte halo ha ajudat que el discurs reivindicatiu tinguera ressò, sobretot en la joventut valencianista, dins d'un moviment que en general era refractari a la qüestió nacional. Així, molts nos convertiren en doble minoria. Aquesta aportació política era i és tan important com la normativització. Bona part d'una continuació de la seva responsabilitat en la recuperació de la consciència perduda d'una identitat junt del catalanisme i l'espanyolisme. Sense dubte, des de la famosa secció es realitzà el més serio intent de codificar la nostra llengua des de temps de Lluís Fullana i, en certa manera, en problemes pareguts al dels franciscans. Però existia una diferència substancial. Estaven convençuts i sabien que el missatge havia de transcendir lo lingüístic. Feren de la coherència i la consistència una manera de ser i actuar. El relat nacionalista que desenvoluparen Toni i els altres membres expulsats és indissociable de la seva obra. Són les puntes de l'estrella que nos ha de guiar. Som hereus del valencianisme d'estricta obediència valenciana que nos han ensenyat. Sense ells, el valencianisme no hauria sigut mateix. Probablement no existiria perquè tot moviment necessita unes ferramentes com la planta necessita l'aigua per a ballar. Sense ells, el valencianisme no hauria sigut més que unes notes folclòriques adherides al nefast Partit Popular. L'història de la humanitat nos ha ensenyat que en ocasions grans personatges es reuneixen i fan florir una rosa en un desert. Bertolt Brecht afirmava que hi ha homes que lluiten un dia i són bons, i hi ha uns altres que lluiten un any i són millors. Hi ha qui lluiten molts anys i són molt bons, però hi ha els que lluiten tota la vida i aquests són els imprescindibles. És un honor haver compartit amb tu la defensa de la cultura valenciana des de fa més de 20 anys. Tots els han de saber que morirem en batalla. Gràcies per la vostra atenció i bona nit. Gràcies.
en qui fou guanyador del Premi Lleialtat 2010 i actual president en funcions del Grup d'Acció Valencianista, en Josep, Alba i Julià. Bona nit a tots. Com he dit moltes vegades, Matías, jo soc home de números, no de lletres. Però me toca esta nit parlar perquè tinc la gran satisfacció de ser el segon any que estic parlant així com a president del Grup d'Acció Valencianista. Repetís, per a mi és la satisfacció més gran del món. Després de tot el que s'ha dit així, de l'homenatge enguany, i què li podia dir jo a l'amic Toni? El món del valencianisme era el servidor de suport. Quan te vaig conèixer, Toni, eres un xaval. Apenas tenies uns 20 anys. Jo era com el majoria que no. Me'n recorde quan veníeu a l'antigua sede del GAP. Tu, Laura García, Ximo Lanusa i molts més que veníeu en tota la il·lusió del món a defendre esta València que volien despersonalitzar-la i adherir-la a una altra autonomia. Hasta avui no han pogut, però ha faltat poc. Ojalà avui estiguem igual d'units com quan vam començar fa 40 anys, que se recordeu de Pasqual Martín Villalba, que tocava el pito i totes les dones, sobretot les dones, deixaven el dinar i se anaven a l'aeroport a esperar al Miñana, que venia de París, anaven a les universitats, anaven a tots. Avui m'agradaria que estiguem igual d'units. Desgraciadament, com he dit, no estem. Desgraciadament, molts amics valencianistes i molt vàlids s'han quedat per el camí. Però moltíssims. De la nostra edat, de la meva dona i meua, el 70 o el 80% de la gent que vas començar mos han dit adiós, estan tots allà davant. Ja necessitarem molt de temps per tornar a fer el que estàvem fent abans. I repetís, per falta de la unió. Ara vaig a dir-vos, jo seré curtet, qui és Toni Fontelles. Va néixer a Massalfassar, és escritor, periodista de valencià, naturalment. És llicenciat en Teoria de la Comunicació i Psicologia, diplomat en Magisteri. En octubre de 1996 i juliol del 99 fou cap de programes de Canal 9. Jo diré Canal 9, per desgràcia. Va ser agregat de la secció de Llengua i Literatura de la RAC, durant 20 anys. I és coautor de la gramàtica de la llengua valenciana adoptada per aquesta entitat com a referèndum normatiu. No ho faré molt llarg perquè si tinguera que dir tot el que ha fet Toni Fontelles no se'l faria de dir així, clar, naturalment.
És autor de la reflexió verbal valenciana, coautor de les normes de la llengua valenciana i diccionari valencià-castellà, guardonat el Premi Excel·lentíssim Ajuntament de València per el llibre Societat, Ciència i Idioma Valenciana. Fou director dels cursos de la llengua i cultura valenciana de l'Orà Penat. Participant en el primer congrés de la llengua valenciana celebrat en Elx en 1985. També va participar en el 5è Congrés Internacional d'Estudis Occitans celebrat en Toulouse en 1996. Ha editat una quantitat de llibres impressionant. Gramàtica de la llengua valenciana 1980, 82, 87 i 97, autor del Sènia al Segura. Vocabulari, t'ha dit que no ho diria, però ho diré. Tomaria que ho diguera. Vocabulari bàsic de la llengua valenciana 1980, coautor de l'Organització Valencianista. Després ell vos explicarà sobre el tema. Després també és coautor del Poble Sitget, és l'últim llibre que l'Organització Valencianista va fer la sèrie de 4 o 5 que era Nel Carmeta, Poble Sitget, Avant, Desperta i este. Ortografia de la llengua valenciana. La reflexió verbal en llengua valenciana 1984 de l'Orà Penat. Diccionari valencià-castellà de la RAC, com he dit abans. Els mitjans de comunicació, formadors, informadors i deformadors de la realitat 1994 de l'Orà Penat. El valencià, una llengua del segle XXI, coautor en l'Oronella i tal. En fi, no vaig a dir més perquè es faria molt llarg. Simplement donar les gràcies a Antoni perquè quan li vaig quedar en el mes de febrer per a dir-li el grup d'Acció Valencianista enguany t'autoritza que sigues Premi Lleialtat 2017. Tu, jo veig que estàs content per haver-ho decidit. Però jo, tant el grup d'Acció Valencianista com jo, president d'aquesta entitat, la satisfacció va ser molt gran, perquè eres una persona que te mereixes. Tu, això i molt més. Gràcies i perdona per la... A continuació, el president en funcions, en Lluçà Alba Julià, i el vicepresident, en Lluçà Fermín Nadal Laoz, faran entrega del quadre acreditatiu del Premi Lleialtat 2017. Toni, per favor, pots arribar a rebre'l. Ara, el Premi Lleialtat 2016, Na Maria... És el moment que el guardonat en el Premi Lleialtat 2017, Antoni Fonteix i Contestat, nos dirigisca unes paraules. Com vulguis, Toni. Jo seré cortès, ja ho sé. Són controlat
6 minuts, 6 com a molt 6 i mig. A més que estic acostumat a controlar el temps en aquestes qüestions. Moltes gràcies, per supost, a tots els assistents, els que heu tingut el detall de vindre. És un immens plaer tindre-vos a tots així, crec que alguns part us conec, a vosaltres, més joves, naturalment no, però de totes maneres, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies també a aquells que s'han adherit i no han pogut vindre, s'han adherit, moltes gràcies. Per supost que els absents no els vaig mencionar, solament n'hi ha 2 absents que sí que vull mencionar. Si li he d'agrair a algú que m'ha tirat una mà i m'ha assegut precisament al coll, és a Joan Gil Barberà, va ser un amic meu i va ser un antic president de l'Horrat Penat. Gràcies a ell, en part, he treballat en el que a mi m'agradava i m'agrada, és el periodisme. I també vull recordar el que fou president del grup d'Acció Valencianista, a Joaquim Romero, en qui vaig compartir tantes i tantes hores i la veritat és que moltes aventures. M'ho passi molt bé ell i jo crec que s'ho passa bé de tots. Acabats aquests recordatoris, dir-vos que pensi que probablement el premi me tocava ja per edat. A aquestes altures ja puc contar moltes batalletes i la qual cosa diu molt del pas del temps. He viscut des dels principis el valencianisme, quan feu els cursos de llengua de l'Horrat Penat. Encara que no sempre he estat en primera línia, sí que puc dir en veu alta que he estat treballant per a que el nostre poble recuperara la dignitat històrica, cultural i lingüística que jo crec que té o que li tocava. Vists els resultats, alguna cosa haurem fet mal per a que estiguem on estem. Jo accepte una part de la responsabilitat que puga tindre, però hi ha decisions capitals i m'imagino que en la ment de tots estan que jo no podia impedir ni podia fer res. El valencianisme, excepte alguna temporadeta, n'ha sigut personalment per a mi un camí de roses, com ja he dit en Bruta Casual, que conste que ja sabia que estar en minoria és difícil. Com que no tindré moltes més oportunitats com esta i sempre que ho dic, he de fer memòria de quan estudiava, com ho contagiés, filologia i els alumnes instigats pels professors del Departament de Filologia Catalana que ara estan, alguns d'ells, en l'ABL, decidiren que jo no podia continuar estudiant la carrera. Això se diu censura. En aquell moment, en els 80, jo hauria pogut ser un màrtir del valencianisme i haver tret rèdit, com alguns han fet. Però la veritat és que a mi no me van aquests papers. Vaig viure el naixement del grup d'Acció Valencianista en la seu de l'Horrat Penat. En el Saló de Regines hi havia 20, 30, 40 persones. Aquells anys, els 80 i els 90, és quan el moviment valencianista esclatà i triomfava en la societat. Fou també en aquella època, alguns ni ho recordaran, quan un grup de mestres, ho ha recordat també Pepe, quan un grup de mestres començà a treballar en el grup d'Acció Valencianista. Fruit d'això, foren un vocabulari bàsic de la llengua valenciana coordinat per Maria Pilar Herbàs i per un servidor. Un record també així que me falta al germà Antoni Alfonso. I una sèrie de llibres, de text que la l'EGB, que crec que 4 o 5 ho han dit, no ho recordo molt bé, un dels quals, com ha dit, Pobles i Gens, en l'any 1980, el feren Maria Àngels Lozano i un servidor. Nos costà diners de la butxaca a unes persones que no guanyaven ni una mestra. Però va ser així. Tinc els rebuts encara que mos costaren aquestes difusions que he de comprar. Foren també els anys en què me dediquí, en companyia de altres persones, a difondre la llengua valenciana en els cursos de l'Horrat Penat i a normativitzar l'idioma des de la secció de Llengua i Literatura de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Foren moments difícils, perquè ens estàvem jugant la supervivència de la llengua valenciana i d'un poble. Des d'on me deixaren, perquè inclús en el món editorial valencianista me censuraren, en concret en una revista de filologia, no parí ni he parat de denunciar la maniobra per a crear l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ho he dit en alguna ocasió, però ho repeteix, no estic en aquesta acadèmia per principis, no perquè no tinguera una oferta ferma per a entrar, i me la feu que la podia fer, i així hi ha un testimoni d'això. Però no només ha sigut això. Quan anava a presentar el llibre de Societats, Ciències i Idioma del 1997, vaig visitar els principals diaris, que són les rutes, perquè per exemple fa també el diari, les notícies. Vaig anar a l'Elante i les Provinces, que eren els diaris significatius. En el primer, el director Ferran Belda m'atengué molt amablement i he de dir que estigui col·laborant en el Levante en artículos durant uns anys i que no tingui cap censura, cap artícul no va ser censurat i anava en contra qui fora.
i que quan vaig parar de publicar-los va ser per voluntat meva. Ell s'interessava per la meva trajectòria i per el llibre que li donava i de fer una referència. Quan anava a les províncies, i això que jo havia treballat allí en les províncies, en els inicis de l'edició de l'Horta, la directora Maria Consuelo Reina estigué aspra i m'acusava de catalanista. Tal qual, o sigui, vostè quan m'havia llegida, tu eres catalanista. I jo dic, bueno, vale, i li dic, aquesta televisió de conservacionista. Clar, que li vaig a dir. Ella, que defengué fins a la sacietat la creació de la ABL i que anys més tard, en un lacònic artículo en El Mundo, lamentà el apoyo prestado. No serà perquè no estava avisat, però la veritat és que està tan a gust en Eduardo Zaplana que li anem a fer. No ha sigut l'única. En la revista de l'Horra Penat, el llavors secretari Josep Puigades li feu una entrevista al decat de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, Xavier Casco, i novament, per escrit, m'acusaren de fer i de viure del catalanisme, naturalment perquè treballava en Radio Nou, en la plaça capital de la posició. El primer, o sigui, el senyor Josep Puigades, que en acabant era la veu del seu amo quan presentava els informatius de Canal 9, i el segon, el senyor Xavier Casco, que sense més vergonya entrar en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ho sé, no val que abandonara l'institució passat un any. El dany mortal al valencianisme estava fet. Pegui un bot en el temps i circumstàncies de la vida, pararem al carrer de l'Horra Penat, que fos ocupat pel Partit Popular, i també de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. A d'alguns, entre ells i jo, nos agraïren els servicis prestats, que una carta agraïm els servicis prestats. Moltes gràcies per el que havien cobrat. Mos ho agraïa el secretari i centralíssim Doctor. Fa un parell d'anys me demanaven que col·laborara com a contertuli en una ràdio, en València News. Anien a 2 programes, de Baez, naturalment, no va cobrar tampoc, però no hi havia una tercera ocasió en la qual me convidarem. Havien suprimit el programa perquè, segons m'explicava el director de l'espai, l'obligaven a que no me convidara més. Això és la textual. Una ràdio, òbviament, alegal i escorar a la dreta. I en l'actualitat, la història continua. Col·labore escrivint artículos en la web d'Acció Nacionalista Valenciana i sé positivament, que no és que me preocupe massa, però ho dic, ja m'ho podeu dir, que unes altres webs valencianistes me censuren els artículos i no els reboten. No totes, però sí la gran majoria. És la meva història en 5 minuts, o en 6 minuts al segur. Tampoc vaig a cansar massa al personal. Ara me dedique a fer el que vull, el que em dóna la gana, perquè no li dec res a ningú. Escric artículos i ensaigs tècnics sobre llengua. L'únic objectiu i il·lusió que em queda és ser testimoni d'una època i que aquells que m'han atorgat la seva confiança i amistat no s'arrepenedisquen d'haver-ho fet. Ho han pogut comprovar. Estic on estava en 1980. Bona nit. Moltes gràcies, Toni, per les teves paraules. Per a concloure este acte, entonarem solemnes l'himne de lluita i nostre himne regional. Però abans volem despedir-nos de vosaltres. Desitgem que la velada hagi estat a gust de tots i esperem veure-vos l'any que ve, de nou junt amb nosaltres, en una nit tan emotiva. Gràcies una vegada més, Toni, per la teua lluita constant i ta lleialtat incrementable. Un abraç a tot el món. Bona nit. Que sería
Brindem fruitos da aurora.